amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya. Hola, bona nit, benvinguts. Moltes gràcies per assistir a aquest recital de poesia i salut mental, que està marcat dintre dels actes del Dia de la Salut Mental que fem durant tot el mes d'octubre i novembre al Berguedà. Moltes gràcies als Rapsodes, que seran els que ens llegiran els poemes, n'hi ha que els han fet ells mateixos, i a tots vosaltres, els assistents a aquest acte, i res més. Gràcies i don pas al nostre company. Gràcies, Rosa. Gràcies a tots per l'assistència i per la participació que poseu en aquest acte. Quan vam idear la idea, bueno, quan vam pensar la idea de fer un recital de poesia, poesia i salut mental, o llegir per sentir-se bé, no esperàvem aquesta participació de Rapsodes i penso que és d'aplaudir. La majoria dels Rapsodes tenim, bueno, la Fundació Horitzó tenim un taller de lectura en veu alta i és curiós com, des que vam començar, que quasi ben ens feia vergonya inclús fer-ho entre nosaltres, i ara ja estem fent recitals de poesia, no? Que és d'aplaudir, la veritat. A veure, jo volia començar, abans de donar pas als convidats, volia començar quan es va donar a les xarxes, es va donar a conèixer aquest acte. És curiós perquè ens va escriure un poeta de Manresa dient que li encantaria ser-hi aquí amb nosaltres, però que per motius personals no podria ser. I em va demanar implícitament si podríem llegir algun poema dels seus. Ell es diu Josep Prat Vilageliu, ha escrit diversos poemes de poesia i tots ells sobre salut mental. Ell està diagnosticat, va dir que, quan ens ho va comunicar, està diagnosticat amb una depressió major i tots els seus poemes doncs tracten una mica de la seva vida, no? del seu sentit, del seu estat. Vaja. O sigui que jo podria començar, ja que ens ho va demanar, amb algun poema d'en Josep. Hi ha un que diu Grimori i diu: el llibre has trobat, les pàgines blanques hi ha, una ploma és amb ell, per escriure en vermell, amb sang que ha de ser, la lletra has de fer misteris profuns, ombres i difunts, bruixes i bruixots, un per cadascun, encanteris i vots, s'amaguen entre el fum, rituals i maleficis, podràs escriure en ell, noms de dimonis trobaràs, els grimoris. Si els esperits vols invocar, aquest llibre has de guardar, la que l'arre el va consagrar, encanteris secrets i podràs trobar. Primer et costarà entendre el que hi ha, paraules estranyes escriuràs, l'idioma dels àngels utilitzaràs. Enoquià en diuen, els antics hi creien, amulets i rituals per allunyar els mals. L'Església els condemnà a cremar a la foguera, acusats de màgia negra, els buscà per tota la terra. Fins avui han arribat de l'Església, han escapat. El gran Grimori hi ha el pacte amb els més enllà. Drac vermell anomenen els seguidors que els veneren. Invocaran Lucifer, un pacte volen fer. La Inquisició s'ultrapassa i amb les bruixes arrasa. Innocents, fons de saviesa, amb molta intuïció i lucidesa. Gràcies. Bé, doncs, en primer lloc al Josep, anirem fent una roda de Rapsodes. És d'agrair la presència de poetes de totes les edats i em fa molta gràcia que vinguin gent jove que sempre estan al cas, no? La Georgia, la Gala, l'Aina, és molt d'agrair. Doncs anirem fent una roda i sobretot esteu tots convidats a participar. És el que ens agradaria, que tots poguéssiu passar pel micro i dur-nos algun poema. Moltes gràcies.
Bueno, jo us llegiré uns poemes que he escrit. El primer es diu Passat, present i futur. La naturalesa hem d'estimar i cuidar, com han fet els nostres avis i àvies. Tots ells i elles persones molt sàvies, encara que algun d'ells molt poc van poder estudiar. Nosaltres som part de la naturalesa. Per tant, si actuem egoistament i la destruïm, ens quedarem sense recursos en el món que vivim i afectarà la nostra salut, amb tota certesa. A la terra hi ha aliments perquè tothom pugui menjar, però alguns, pocs, tant volen acaparar que tots ho volen quedar i a la resta sense res deixar, per després a la majoria poder explotar. Això, entre totes i tots, ho hem de canviar. El següent es diu ioga. Ioga. Inspiro suaument pel nas. Sento l'aire fresc fins a l'entrecella arribar i els laterals dels narius refrescar amb el seu lent pas. Expiro novament suaument, després d'intercanviar els pulmons l'oxigen, per expulsar lentament el diòxid de carboni i l'aire calent. El primer pas en el ioga és fixar-se en la respiració, per estar atent en el present, així poder calmar la ment i no omplir el cap de pensaments fins a la saturació. La respiració és el més valuós que tenim. Ha de ser motor del moviment. Intentem que es produeixi naturalment, ja que ens indica com vivim. Diuen que el John Lennon en la sala d'un museu una tarda va estar. La Yoko Ono, amb una cartolina blanca, amb un forat al mig se li va per primera vegada acostar. Mira cap al cel, a través del forat, li va recomanar. I ara comença lentament a respirar. En John molt es va meravellar quan, que relaxava, va començar a notar. La Yoko, amb aquestes dues senzilles frases que va pronunciar, molt el va ajudar, ja que els primers passos del ioga li va ensenyar. O ioga, una filosofia que el viure al present et portarà. Amb la respiració com a font i expressió de vida, la teva persona sempre agrairà que una vegada rere l'altra es repetirà, fins que la teva valuosa existència en aquest terrenal cos s'apagarà. Desde las entrañas, pura poesía. Hace muchos años que llevo soñando escribir un puñado de relatos que nazcan desde las entrañas, desde las vísceras y que penetren el alma. Escribir de mi puño y letra y como tinta la sangre y mis propias lágrimas derramadas. No hay nada más visceral que con un puñado de palabras llenar de emoción y rozar tu corazón, con el que mi pluma le dé las alas para que emanen tus propias lágrimas. Tu tinta también sangra y veas el poder que tiene el don de la palabra. Simplemente ella, ella, dulce y loca, ella con pocas alegrías que celebrar durante el día, ella resiliente, resistente y perseverante como pocas, ella que pertenece al colectivo de locas por perseguir sus sueños, ella que no tiene dueño, lucha con empeño, aunque le digan que es una batalla perdida, ella que odia las despedidas, ella que nunca se da por vencida, ella que desea pasear sola y bañarse bajo las olas del mar, ella que solo desea amar, amar, pero de verdad. És el poema de Josep Bufó. Instrucció. Toca-li els ous a la rutina. Controlar-se en l'optimisme. Fem-li l'amor sempre que es pugui. No parlar amb la policia. Regar-li la flor al florista. Pujar els grans de dos en dos. Desorientar les brúixoles. Seure la darrera a la fila. Treure el cap a la finestra. No tirar petons al aire. Despullar-se en públic. No tenir bandera. Enamorar-te del que s'arrenca. Enviem una carta obsessionada, un diari teu o tres pestanyes, dona'm un cop d'ull o de sabata.
fes que plogui, enceten, introdueix, desnuquen, la partida, l'ambulància, torna, però s'està enamorada. S'està enamorada. Aquest és molt complicat. A veure, què té, què? Que canvia, va, un altre. Que canvia i t'aparti la mirada, que cap home t'endueixi, que cap cent et calci, que cap dol dolgui, que cap nit et negui, que cap puja et valeixi, que cap nota et codifiqui, que cap mal et contradigui, que cap lògica t'endanyi, que cap nostre dama et predigui, que cap punt em defeni, que cap lloc se te'n quedi, que cap hora et marqui, que cap dos et tusqui, que cap mira et crucifiqui, que cap verd et de cop corona et deixi intacte. Avui estem molt sentit. Entre el teu poble i el meu. Entre el teu poble i el meu hi ha un punt i una ratlla. La ratlla diu, no passar. El punt via tancada. I així, i així entre tots els pobles. Ratlla i punt, punt i ratlla. Amb tants punts i tantes ratlles, el món de un map, un telegrama. Caminant pel món es veuen muntanyes i rius, es veuen deserts i selves, no punts ni ratlles. Perquè aquestes coses no existeixen. Només van ser dibuixades perquè la meva, la teva gana i la meva siguin sempre separades. El paradís. Vaig travessar el paradís en un somni i em van donar una flor. La flor era allà, quan em vaig despertar. A sobre els llençols era bellíssima. Li vaig ensenyar a ma mare, que vivia tancada al cor d'una cartofera, filant-se de cera als ulls, treballant-la, en uns meravellosos horaris de colors. He estat al paradís, mare, li vaig dir. I ella em va treure de la butxaca una flor, seca, igual, idèntica. I vaig saber, aleshores, que no hi havia prou d'haver estat al paradís. El primer que us llegiré és una mica el resum de la meva vida. Vora el riu. Vora el riu vaig néixer, gronxada pel coixit aixordador de la nostra fàbrica tèxtil. Tràfecs d'homes i dones, temps de silencis, treball dur i salaris minsos, remor de batalles llunyanes, coratge de lluitadors. Vora el riu vaig créixer, enfortida per gelós d'hivern, enamorada de les nits d'estiu, roses en primavera, regal de jardí, catifes de tardor, fulles mortes, horitzons pintats de promeses. Vora el riu vaig deixar la infantesa, escola, cridòria, jocs de carrer, caliu de gent de colònia, portes obertes, infants, fills de totes les cases, secrets callats en alta veu. Vora el riu s'escapà la jovenesa, temps de rialles, de projectes, primer treball, primer amor. Temps d'il·lusions compartides, cercadores d'un futur millor. Temps d'amistats de pedra picada. Vora el riu he anat desgranant la vida. Marit, fills, una llar i un lloc. Suma d'experiències. Dies, mesos, anys, tot plegat un instant. Batalles guanyades, batalles perdudes. Malgrat tot, cap retret, cap engany. Vora el riu desaré a bon reser records i retalls de vida i purificaré en les tranquil·les aigües les ferides obertes, els errors comesos, els desencerts i les hores mesquines. Vora el riu, ajaguda a la seva llera, recitaré el darrer poema, assajaré el darrer sospir i, arribat el moment, marxaré sense recança, deixant penjat en un arbre el pes de l'ànima i amb la dolçó d'un bes acceptaré el comiat definitiu. I ara us llegiré el que vaig fer pel meu net, que just fa 8 dies que va fer 6 anys. Lluc, avui que ja fa 6 anys, que vas endinsant-te en noves etapes, no oblidis que les teves rialles encara encenen estels, que les teves paraules inventades segueixen trenant il·lusions de futur, que les teves abraçades són tiretes que ho curen tot, que els jocs compartits són el millor regal i que si lluites pels teus somnis, sens dubte es faran realitat. No perdis pel camí la teva bondat innata, la fidelitat amb els amics, l'admiració i estima pel pare i la mare, la tendresa amb els més petits, la curiositat pel món que t'envolta, la passió per aprendre,
l'amor per la música, les ganes de cantar, de riure, de compartir i, sobretot, l'alegria encomanadissa que et fa un nen especial. T'estimem amb bogeria, Lluc, i mai et deixarem d'estimar. Coll que fades. La nit em clava el seu ullau i el coi em sagna. Sota les pedres, l'esculpit balla cabal. La pluja lenta fa camí fins a la cama. L'escala fosca del desig no té barana. La Leonor. La Leonor tenia 14 anys i 3 hores, quan va posar-se a treballar. Aquestes coses queden enregistrades a la sang per sempre. Duia trenes, encara deia sí senyor i bones tardes. La gent se l'estimava, la Leonor tan tendra, i ella cantava mentre feia córrer l'escombra. Els anys, però dins la fàbrica, es dedueixen a l'opaca grisor de les finestres. I al cap de poc, la Leonor no havia pas sabut dir d'on hi venien les ganes de plorar, ni aquella irreprimible sensació de solitud. Les dones deien que el que li passava era que es feia gran, i aquells males curaven casant-se i tenint criatures. La Leonor, d'acord amb les musa de predicció de les dones, va créixer, es va casar i va tenir fills. El gran, que era una noia, feia tot just 3 hores que havia complert els 14 anys. Encara duia trenes i deia sí senyor i bon estat. Jo llegiré un poema que és del Josep Maria i Santa, Desil·lusions. Quan no saps què pensar i no saps on anar, l'únic que et pot consolar és buscar-la i mirar. Mirar com camina, mirar el seu mirar, i veure en ella el que et fa palpitar. T'ajuda a viure, et fa madurar, mires enrere i rius sense parar, però després t'adones que ha estat un engany que reies, però ara plores perquè sols és el teu plan. Tinc un que m'agrada molt d'una autora que es diu Emily Dickinson, dels 1800. L'esperança és la cosa amb plomes que es posa sobre l'ali i canta la melodia sense paraules i no s'atura mai. I tan dolça en la galera se sent i terrible on hi ha de ser el temporal, capaç de batre l'ocell que tant escalfons va donar. L'he sentit en la terra més gèlida i el mar més estrany, però mai, ni en l'adversitat, va demanar-me ni una engrunya de pa. Yo voy a leer dos escritos míos. El primero se llama Papá. Él ordenaba, yo acataba. Él gritaba y yo callaba. Él me menospreciaba, yo me lo creía. Él golpeaba y yo lo recibía. ¿Es eso ser un buen padre? A lo mejor estoy yo confundida con el concepto de paternidad. ¿Ser padre significa crear miedo a tus hijos? Quizás no llegué a odiarte, y puede que nunca lo haga, pero sí llegué a odiarme a mí mismo, a odiar cada parte de mi cuerpo, a odiar cada cosa que hacía, a odiar todo lo que conseguía, a odiar tu afecto, a odiar cómo sonaba mi nombre en tu boca, y a odiar tu boca. Lo único que me hacía sentir que todo esto era real era ver cómo cada corte que yo misma me provocaba era más profundo y sangraba más que el anterior. Lo único que me hacía sentirme viva era colocarme a la mínima que podía. Lo único que me hacía sentir bien era dejar de comer y sentir el dolor de mi estómago estando vacío. Lo único que no me hacía pensar en ti era beber hasta olvidarte. Me das asco, pero más repulsión me da el haberme callado todo lo que me hacías. ¿Tan difícil era quererme y cuidarme? Este otro se llama De perdidos al río. Recuerdo que cuando tenía 6 años le decía a mi madre, mamá, hoy perdí el lápiz que me regalaste. Ella me daba un beso en la coronilla y me decía que no me preocupase, que a la siguiente semana me compraría uno más bonito. A los 8 años le decía a mi madre que había perdido mi libro de Jerónimo Stilton, Regreso al mundo de la fantasía. Ella me tranquilizaba y me prometía que me lo volvería a regalar. A los 10 años le decía, mamá, creo que estoy perdiendo la confianza con papá. Ella me abrazaba y me decía, mi niño, papá volverá a ser el mismo que conocíamos pronto. A los 12 años le decía, mamá, perdí las ganas de comer.
ella me limpiaba las lágrimas con el dorso de la mano y me abrazaba hasta que mi llanto cesaba. Y a los 14 le digo que perdió las ganas de sonreír con sus tonterías para alegrarme. Le digo que perdió el gusto por comer, porque prefiero sentir el ácido del estómago ardiendo por no comer, arrepentirme de comer y purgarme en la medianoche. Le digo que perdí las ganas de levantarme cada mañana. Le digo que perdí las ganas de ver a luz la luz del atardecer en el crepúsculo. Le digo que perdí esas mariposas revoloteando por mi estómago cuando estaba ilusionado, que a día de hoy son lombrices. Le digo que perdí las ganas de vivir a su lado, por mucho que la ame con todo mi ser. Màrius Torres. Sol el desperto. Com si les teves mans sobre els meus ulls encara poguessin, com antany, aturar-se amb amor. Em plau quan penso en tu, de tancar els ulls. Sonar el teu record es mou en la penombra clara. Torno a sentir els teus passos a la llum. Lluny. Enja, lluny. Em mesuro amb el to i el ritme, la distància. Ara t'atures prop. Aspiro rosa rància, una ràfaga ardent del teu antic perfum. Els records, els sentits, tota la meva vida callen. Davant l'angoixa vigilant de l'oïda que et persegueix en silenci on et reculls. Si ara estengués els braços en la fosca, podria abombolar-te encara. Somni de cada dia, però ja no hi seràs quan tornaré a obrir els ulls. Menú d'Astronauta, Miguel Desclot. El dilluns, càpsules de llegums. El dimarts, xarop de carns. I ja en comencem a estar farts. El dimecres, polsim de nespres. El dijous, somni de truita de dos ous. El divendres, pastilles de mongetes tendres. El dissabte, olor de coca de recapte. I el diumenge és el dia que no es menja. Besa'm. Besa'm. Fan com ets els mesos de calor, vas a banyar-te les esplugues. El pas, verds boixos llarços amb flor, blancs pins, fins, com llumins, malferits, com això nostre, capmenjats per les orugues. Fan com ets els mesos de calor, grapeges la fruita que devores. Rebutges el cor, escups les llavors i rosegues les cues. Fan de berenar aigua i sucre fet a carn de meló i d'oblidar els meus llavis del color de les mores que són melmelada a les vores dels camins. Fan com ets els mesos de calor, vas a banyar-te les esplugues. El cel, ombres negres que són corps, en la pols escarbats i marietes que s'escampen com espores. I tu, gambant, fas via com el salt de martins. I jo, que et segueixo amb passes feixugues. Besa'm, fanàtic dels mesos de calor. Tu que saps que l'amor és aigua en els gorgs, que tant corre com s'estanca. Besa'm, que un petó és el que em manca. Besa'm, doncs, abans de desfer-te en el riu. Besa'm, doncs, abans de fondre-te en el paisatge. Que jo també sóc fruita d'estiu. Que jo també sóc bestioleta salvatge. Estic tu la sal, t'he vist de reull, drenant cebes. Trio tres mots, cor, atzar, paraula. No hi havia por. La vida guanyava per damunt del dolor m'embranzida, fent salts, enlairant-se per damunt la plana. Calma. No hi ha prou molsa per assuejar-te la galta i dir-te com s'esmunyen els somnis de les distàncies. N'he resseguit els mapes i les petjades i et vull aquí, a prop, i et vull aquí, amb calma.